A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat. En aquest capítol parlarem de consells i eines perquè aquella acció tan rutinària com és la compra del dia a dia mos sigui el màxim de profitosa. Ets dels que no saps els preus de les coses, dels que compres simplement al supermercat que t'és més còmode, o ets dels qui compara preus, compra diferents súpers i busca la millor oferta? Sigues com sigues, la cistella de la compra és una part important del pressupost i comprar de forma òptima te pot portar grans estalvis. Euro a euro es pot obtenir grans resultats. I en aquest capítol et portem, a més, un cas d'èxit d'una persona que ha creat una metodologia pròpia per fer la compra del dia a dia. Si això t'interessa, queda't que comencem! En este podcast parlem de finances personals, d'economia domèstica, de llibertat financera, però des d'un punt de vista molt pràctic. L'objectiu és compartir allò que a mi m'ha servit durant anys. No us explicaré grans teories. A cada episodi desglossarem estratègies pràctiques que pots aplicar immediatament a la teua rutina diària. I sobretot m'agradaria crear, a través d'aquest espai, una comunitat. Perquè aquí no només parlo jo, sinó que em podeu fer arribar preguntes, preocupacions o comentaris a través de les meues xarxes socials @frisac. Trobareu l'enllaç a la descripció del capítol. I si us subscriviu en este podcast, no us perdreu ni un episodi. Comencem a construir un millor futur financer? Benvinguts i benvingudes de nou. Avui parlem de com fer la compra. Este tema mos afecta a tots i a totes perquè ningú s'escapa d'haver de comprar fruita, verdura, pasta, elements de neteja, higiene personal. Quan arribem al súper, sabem si les coses són cares o barates? Bé, en general tot està bastant car últimament, no? Però òbviament ens referim a saber si allò allí, en aquell súper, té un preu adequat, o sigui normal, si està per sobre del normal, que seria en aquell moment car, o té un preu per sota del que val a altres llocs o en altres moments, i en aquest cas hauríem trobat una oferta. El cas és, i aquí una de les claus de tot, que és una paraula que m'heu sentit en molts dels capítols. La clau és saber, la clau és conèixer, la clau de moltes coses a la vida. Comparar preus al súper és una excel·lent manera d'estalviar diners en les teues compres regulars. Aquí tens algunes idees de fer per fer-ho de manera efectiva. Primer punt, essencial. Feu una o diverses llistes de compra. Tingueu llistat els productes que necessiteu comprar. Això us ajudarà a mantenir-vos enfocats en allò essencial i evitar compres impulsives. Quan dic una o diverses és perquè, per exemple, podem tindre una compra de coses de drogueria, una altra d'alimentació, etc. I així, doncs, no és el mateix si estic anant al súper, potser ho agafo tot allí, com si necessito anar a una tenda només de drogueria, per exemple, i concretament sé el que necessito d'allí, o necessito temes de manteniment de casa i en això tinc una altra llista. Punt número 2. Conèixer els preus habituals. Familiaritzeu-vos en els preus regulars dels productes que soleu comprar és important, perquè això us permetrà identificar les ofertes i determinar si un preu és realment una ganga o no, perquè no sempre, quan hi fica oferta, és realment una oferta. I les úniques persones que en aquell moment podem decidir si ho és o no som naltres, gràcies als nostres coneixements sobre els preus habituals. El tercer punt és comparar preus per unitat. En comptes de comparar només els preus dels productes, compara'ls per unitat. Normalment, el més fàcil és el preu per quilo. Això us ajudarà a determinar quina és l'opció més econòmica. Us portareu moltes sorpreses al mirar el preu per quilo, perquè de vegades packs que pareixen molt més econòmics realment no ho són, i packs que no ho semblaven són els més econòmics. Quart punt, revisar els fullets d'ofertes. Consulta els fulletons setmanals dels supermercats locals per conèixer les ofertes i els descomptes vigents. D'aquesta manera, pots planificar les compres en funció d'aquestes ofertes. No significa comprar només el que hi ha d'oferta o esperar a trobar el fullet, sinó que hi ha coses com un xampú o un desodorant que normalment no necessitem de forma imminent que podem comprar o podem esperar-nos a que estiguin d'oferta. Cinquè punt, marques genèriques, o sigui, marca blanca, versus marques en nom.
Considereu provar marques genèriques o de la botiga en lloc de marques de nom, ja que solen ser més econòmiques i en molts casos ofereixen una qualitat comparable. Si no ho heu fet mai, introduir alguna marca blanca pot estar bé. I si no us agrada, si no és, no té el mateix gust que el que us agrada a altres, no passa res, tornem a la marca que us agrada. Però hi ha coses que ens poden sorprendre molt la capacitat que té la marca blanca de fer un molt bon producte. Sisè punt, aprofitar les promocions per volum. Sempre que sigui possible, aprofita les promocions per volum, com lo de compradors i emporta-te'n un de gratis o descomptes per comprar en quantitat. Sempre que sigui útil allò que comprem. Tampoc se tracta de comprar més a lo tonto, com per exemple com quan comprem patates o coses que no hauríem ja ni de comprar. I que sapiguem que realment són una oferta, que no caduquen i que ho farem servir. Setè punt, avaluar els programes de lleialtat o de fidelitat. Reviseu si el súper allà on aneu a comprar ofereix algun programa de targetes de descompte o de lleialtat que us puguin proporcionar descomptes addicionals o recompenses per les vostres compres regulars. Punt número 8, comparar preus en diferents formats d'empaquetat. De vegades, també ho comentàvem una mica abans, els productes en diferents formats d'empaquetatge tenen preus unitaris diferents. Compareu el preu per unitat una altra vegada per determinar la millor oferta. Punt número 9, ser flexible en marques i productes. Estar disposat a provar diferents marques o productes similars us pot ajudar a trobar opcions més econòmiques sense comprometre en la qualitat. Si anem al súper buscant aquella marca en aquell format, etc, etc, no tindrem flexibilitat al preu. Agafarem aquella. Si, en aquest cas, tornem als desodorants, mos és igual un que un altre, sempre podem aprofitar algun descompte. I per últim, punt número 10, utilitzar aplicacions i llocs web de comparació de preus. Perquè avui en dia tot està inventat i hi ha una aplicació per cada cosa. Us en deixem 4 que economiadigital.es destacava ara fa molt poc. Una és Soy Super. Et permet comparar preus, ofertes i terminis de lliurament i triar l'opció que més te convingui. També te permet escanejar el codi de barres d'un producte i obtenir el preu a diferents supermercats. Una altra opció és Ofertia. A més de permetre la comparació de preus a supermercats, aquesta aplicació te permet buscar i trobar els fulletons i cupons dels diferents supermercats, el que comentàvem abans. En aquest cas, per exemple, pots mirar el fulletó del Carrefour, el fulletó del Lidl d'aquella setmana, de l'Aldi, etc. I te serveix primer com a idea de les ofertes que hi ha, però sobretot també te serveix perquè si d'inici no saps els preus normals de les coses, per exemple, quan va un quilo de plàtanos, de pomes o del que necessites, allí hi ha els preus. Llavors, d'aquesta manera et comences a acostumar, a habituar a saber els preus de les coses, en la qual cosa, de forma més ràpida, detectaràs ofertes. La tercera aplicació que us presentem és Find It App. Aquesta aplicació t'ajuda a conèixer els preus de milers de productes a supermercats d'Espanya. Actualment pots trobar els preus de 4 grans súpers, que són Mercadona, Carrefour, Consumidia i, per últim, Tiendeo. Tiendeo és una altra aplicació per comparar preus a supermercats i, a més, us permet crear llistes de la compra personalitzades. Jo afegiria alguna app com la cuponera, on cada dia, o van canviant cada trimestre, etc., hi ha unes ofertes en alguns productes, sobretot els productes d'higiene i neteja, i inclús te poden sortir gratis. O sigui, hi ha moments que, per exemple, hi ha productes tipus Fairy, que en aquest cas, si l'has de comprar en un altre moment, t'és igual comprar l'ara que en un altre moment, hi ha moments en què et surt gratis. Tu, al comprar, fas una foto del tiquet, puges el tiquet allí i et reembolsen el 100% de l'import. També passa de vegades en Evax, a Ausonia, i són productes interessantíssims que si els fas servir, doncs en aquest cas, mirant aquesta aplicació, te poden sortir totalment gratis. Seguint aquests dos passos i invertint una mica de temps per comparar els preus, podeu maximitzar els vostres estalvis al supermercat i fer que els vostres diners rendeixin més. I avui, per aquest capítol, contem amb la col·laboració d'una persona experta en posar en marxa els consells que us acabem de donar. Ell se diu Josep Dimas Rodríguez, membre d'una família molt propera a mi, i aquí agraeixo compartir-vos el seu cas, que podem assegurar-vos que és un cas d'èxit. Us llegisco tal qual el que ell ens ha compartit. Durant els últims 4 anys he implementat un mètode d'estalvi en les meves compres habituals de supermercat que ha demostrat ser altament efectiu. Tot va començar quan vaig decidir crear una fulla de càlcul a Excel
on comparava una àmplia varietat de productes de primera necessitat i articles habituals. Carn, peix, verdures, fruites, llegums, conserves, begudes... Vaig analitzar meticulosament els preus en diferents cadenes de supermercats. La meva recerca va abastar supermercats com l'Esclat, Dia, Mercadona, Carrefour, Lidl i Aldi. Us comenta que les marques Consum i Caprabo no estan afegides perquè no tenia en aquell moment aquests supermercats a la vora i per tant les ha hagut de descartar per falta de proximitat. Seguisco. No obstant això, a mesura que aprofundia en les meves comparacions, vaig optar per excloure Mercadona de les meves opcions per raons ètiques. Havia escoltat nombrosos comentaris desfavorables sobre les seves pràctiques comercials i la seva relació amb els proveïdors, el que considerava poc ètic des de la meva perspectiva. En aquest cas, recordo, són les paraules del Josep i les respecto tal qual ell me les ha fet arribar. Per tant, em vaig dedicar a consumir productes dels altres supermercats que havia inclòs en el meu anàlisi. Vaig descobrir que podia trobar alternatives d'igual qualitat i preu en aquests establiments. A més d'excloure Mercadona, de les meves opcions de compra per motius ètics, també vaig observar una certa baixa qualitat i presentació poc atractiva en alguns productes de la marca Dia en aquell moment. No obstant això, al llarg del temps he notat un canvi significatiu en aquesta situació. Recentment sembla que hi ha hagut una reestructuració a l'empresa, possiblement a causa d'una venda o canvis interns en el negoci, i aquests canvis es reflecteixen clarament en la millora de la qualitat i presentació dels productes de la marca Dia. Han evolucionat notablement per oferir una gamma més atractiva i competitiva al mercat, el que ha canviat la meva percepció sobre aquesta cadena de supermercats. Aquesta evolució m'ha portat a reconsiderar la inclusió de productes de la marca Dia en les meves compres habituals, ja que ara trobo una oferta més diversa i de millor qualitat. Aquest canvi en la percepció reflexa la importància d'estar sempre atent a les transformacions del mercat i estar disposat a reavaluar les nostres eleccions en funció de l'evolució de les marques i dels seus productes. A més de comparar preus i productes entre diferents cadenes de supermercats, també tinc un enfocament meticulós quan es tracta d'aprofitar les ofertes. Cada setmana faig un seguiment exhaustiu dels catàlegs d'ofertes en línia de supermercats com Aldi, Dia i Lidl. A més, cada 15 dies reviso els nous catàlegs de Carrefour i Esclat. Tot aquest procés el faig a través d'internet, aprofitant les plataformes en línia de cada supermercat. Per organitzar i aprofitar al màxim aquestes ofertes, faig captures de pantalla dels productes que s'ajusten a les meves necessitats i els afegeixo a notes a Google Keep, utilitzant una nota de color per a cada supermercat. A més, configuro alarmes per al dia d'inici de l'oferta i per recordar-me en intervals de 2 dies abans que finalitzi l'oferta, assegurant-me de no perdre cap oportunitat. Un cop recopilades les ofertes, passo a planificar els menús de la setmana. En aquest procés, integro les ofertes disponibles i també faig servir una eina important que no he esmentat anteriorment, una llista de plats habituals que vaig crear dins del meu full de càlcul de comparatives de preus. Aquesta llista està dividida en categories com ara entrants, plats de peix, carn, pasta, verdures, amanides, plats de cullera i llegums, ordenats segons el seu valor econòmic. Aquesta llista de plats habituals em permet configurar ràpidament els menús setmanals tenint en compte les ofertes disponibles i assegurant-me que hi hagi varietat i equilibri en els àpats. Aquesta combinació de seguiment d'ofertes, planificació de menús i ús eficient de la meva llista de plats habituals m'ajuda a maximitzar els meus estalvis i optimitzar les meves compres al súper. Un altre aspecte fonamental de la meva estratègia d'estalvi en les compres habituals del súper és la creació i gestió d'una llista de necessitats. Utilitzo l'assistent de veu a casa, en aquest cas Alexa, per anar afegint a la llista de la compra totes les necessitats que sorgeixen a la llar. Aquesta llista de la compra es converteix en una eina imprescindible per mantenir-me enfocat en el que realment necessito adquirir. Quasi cada dia, en sortir del treball i aprofitant el camí de tornada a casa, em detinc en alguna de les marques de supermercats esmentades anteriorment per comprar els articles de la llista. És important destacar que m'adhereixo estrictament al que està a la llista. Només en casos excepcionals afegeixo algun article addicional si és una necessitat òbvia i urgent. Aquest enfocament m'ajuda a evitar caure en la temptació de comprar impulsivament, el que podria resultar en despeses innecessàries i un desviament del pressupost establert. A l'adherir-me estrictament a la llista de necessitats, evito passejar pel supermercat sense rumb i omplir el carro amb productes que no són essencials. Aquesta pràctica, comuna entre moltes persones, pot resultar en despeses excessives i malbaratament de diners. Per tant, el meu enfocament es centra en comprar únicament el necessari, el que em permet maximitzar els meus estalvis i mantenir un control efectiu sobre les meves despeses al súper. Per mantenir un control efectiu sobre les meves despeses en aliments i altres productes necessaris a la llar, vaig establir un pressupost inicial de 10 euros per dia
per al que denomino partida de manutenció. Aquest pressupost està destinat a cobrir totes les menjades diàries de 2 persones, així com una part dels productes essencials en una llar de 2 persones. No obstant això, amb el pas dels anys i l'impacte de la inflació, he hagut d'ajustar aquest pressupost. Actualment assigno 15 euros per dia a aquesta partida, el que em permet mantenir un equilibri adequat entre la qualitat dels aliments i altres productes necessaris i la despesa total. És important destacar que aquest pressupost no inclou algunes despeses específiques, com el menjar de mascotes, certes cures personals, productes poc habituals o de temporada, insecticides, renovació d'estris, capricis eventuals, celebracions, àpats o sopars amb amics i sortides. Per cobrir aquestes despeses, disposo d'altres partides pressupostàries separades. Aquest enfocament em permet tenir un control detallat sobre les meves despeses en aliments i productes essencials, assegurant-me que no excedeixo els meus límits financers mentre mantinc un nivell adequat de qualitat de vida i benestar a la llar. Pues moltes gràcies a Josep per compartir la seva experiència, és brutal, i si us hi fixeu no deixa d'incloure alguns dels elements que us hem anat explicant, com és un pressupost, com és tindre un Excel en les dades, com és tindre informació, com és tindre coneixement dels preus de les coses que necessitem. Per tant, me n'alegro que no sóc l'única que fa un Excel i que el Josep aquí sí m'ha superat de moltíssim fent este Excel. I, paraules de la seva parella, us puc assegurar que això no li porta més de 10-15 minuts al dia. Fer tot això. L'inici sí que, òbviament, hi ha més tasca, però un cop tens muntat l'Excel, muntat la rutina, no roba molt temps i el que sí que us dona és una gran quantitat de diners. I hasta aquí este capítol. Us ha sorprès alguna cosa? Feu servir alguna metodologia que cregueu que pot ser útil? Deixeu-m'ho a comentaris. T'invito a subscriure't a este podcast i t'espero al proper capítol. Saber el que volem comprar, saber el preu raonable d'allò que volem comprar i fer-ho amb cap, mos pot estalviar molts diners. Les claus són anar a comprar allò que necessitem gràcies a les llistes per evitar compres compulsives. Anar a comprar sense gana, per suposat. Comparar, ser flexibles i utilitzar eines que ens faciliten la vida. Euro a euro, però dia a dia, es pot malgastar molt o estalviar molt. Aquí comença la construcció del teu millor futur financer. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat.